total calorós aplaudiments per Conxita García i Elena Bayo. Com deia abans, ja força cosa comentada del noticiari del 26 de març, si malament no recordo, perdó, de febrer, i després l'1 de març, que és la funció de tarda de diumenge. Però hi ha més coses també, com dic, no només, només se centra en el que és el pal de paller de l'activitat urbanística del Liceu, sinó hi ha altres activitats. En primer lloc, tenim, això serà a partir del 10 de març, seran 3 dimarts consecutius, el 10 de març, el 17 i el 24 de març, la tercera funció, com sempre, de tarda. Però més coses també, s'ha fundat una nova iniciativa que pretén també la promoció de l'òpera i de la lírica i de tant des de la vessant operística com la vessant de lírica i de cançó, anomenada Lírica de Barcelona, i que ja va fer un recital d'inauguració de la seva temporada. Concerts que sempre es duran a terme a la sala d'Intertour, sala ja també per vostès suposo molt conegut. Com dic, va fer dijous passat el recital d'inauguració amb un recital esplèndid de dos cantants, no en un inici 20 de C3, però finalment hi va haver una baixa per malaltia, i va cantar el magnífic tenor que ja vam sentir aquí fa un parell d'anys, un dia de Reis, no sé si algun de vostès ho recorda, el Salvador Carbó, que ens va deixar tots embadalits, ens va deixar tots realment amb la boca oberta, un dia de Reis de fa un parell d'anys, que ens va cantar una filla del regiment amb uns dos de pit, que ens va deixar tots realment corpresos. Salvador Carbó, com dic, va ser un d'aquests tenors que va obrir la temporada, aquesta petita temporada que pretén fomentar i potenciar tots els cantants de l'estat espanyol a través de concerts lírics de la sala d'Intertour. I també dic que van ser dues persones, l'altra va ser també l'esplèndida soprano Rosa Maria Ribas, que ha estat molts anys cantant a l'estranger i ara ha tornat per intentar fer un lloc a la vida lírica, a la vida operística catalana. I és evident que se li ha de donar les oportunitats. En fi, doncs ara, si a vostès els sembla bé, farem el bis habitual, la tercera peça que ens interpretarà Conxita García i l'Elena Bayo, que ens interpretarà la cançó del Ruiseñor, també molt coneguda de la Doña Francisquita.